Un dia, avui tinc ganes de marxar. Toquem al meu repertori, tinc que arròs de forn. Em sento bé i Pirates del Caribe. Quina de totes vols que toquem? Carros de foc. Carros de foc, d'acord. Quina part vols? La primera, la segona, la tercera. O la cançó completa? La segona. D'acord, toquem la segona. Què vols fer? Sentir-la un poquet o tocar-la directament? Sentir-la. Obrir bé les orelles. Vinga,